del Disseny de Barcelona és un museu que integra les col·leccions del que havia estat el Museu de les Arts Decoratives, el Museu de Ceràmica, el Museu Tèxtil i Indumentària i el Museu de les Arts Gràfiques. Aquestes col·leccions d'aquests 4 museus avui dia s'han integrat i formen part del Museu del Disseny de Barcelona, plaça de les Glòries, i en aquest museu podem veure des de les col·leccions més antigues de teixits coptes del segle III fins a mobles, a una cadira, a una eina, a qualsevol objecte de vida quotidiana, producte d'un disseny social o d'un disseny gràfic o d'un disseny de moda, un vestit del 2014. Tot això ho ensenya no en una sola exposició, sinó en 4 plantes de la torre que tenim sobre la plaça de les Glòries. La primera planta, una dedicada específicament al món del disseny de producte, el disseny industrial. Després tenim una gran exposició que en diem extraordinària, són les col·leccions d'arts decoratives i d'arts d'autor, que van des de les més antigues fins al segle XX. Moltes, singulars, úniques al món, algunes col·leccions molt destacades, de referència internacional. Una tercera exposició dedicada al cos vestit, que va del segle XVI fins a l'actualitat, i és una exposició que té la singularitat d'explicar la història del vestit, però a través de com el vestit ha anat modificant el cos al llarg dels segles, com l'ha allargat, com l'ha reduït, com l'ha eixamplat, com l'ha comprimit, com l'ha alliberat. És una manera diferent d'explicar aquesta història del vestit, la història de la moda. I en darrer terme, la quarta exposició és la dedicada al disseny gràfic. I també és una exposició centrada entre 1940 i 1980 i que el seu discurs diu disseny gràfic d'ofici i professió, per explicar justament com des de la postguerra fins cap als anys 80 es va passar del considerar el disseny gràfic, la il·lustració, el cartellisme gairebé com una art aplicada fins que es va consolidar com una professió institucionalitzada, professionalitzada, amb el naixement de les escoles específiques, etc.